A la xerrada hem parlat de la importància de sentir-se desafiats, i sentir-se desafiats té moltes capes, i sobretot sentir-se desafiats tant a l'escola primària com a la secundària. Volem aprofundir una mica més en aquesta idea. Què vol dir sentir-se desafiats i per què és important que els estudiants i els aprenents se senten desafiats? El tipus de preguntes que plantegem i el tipus de demandes que fem, per ells no representen, per molts dels nois i noies, no representen un desafiament en el sentit, a més, que estigui adequat a als seus interessos i a les seves possibilitats. Vull dir que són les dues coses. O bé són desafiaments a vegades tan allunyants que és impossible que els hi representi, o no formen part dels seus interessos, dels seus entorns. Per tant, quan parlem de desafiaments hem de pensar molt bé què entenem que és una cosa desafiant o no, que no és... ha d'estar molt a prop de les seves possibilitats, però ha de ser un pas més. Els ha de donar un repte que vagi més enllà del que poden fer. Per això és tan important saber el terreny dels seus desafiaments. Una cosa que nosaltres hem fet és començar, sempre que comença un curs, demanar-li als estudiants què et preocupa i què t'interessa. Llavors, a partir de què et preocupa i què t'interessa, comences a veure els terrenys que pots explorar conjuntament. I aquesta situació inicial, que no preguntes què saps de matemàtiques ni res, sinó que saps en relació amb la teva vida, és el que comença a crear l'espai per sentir-se desafiat. Però sentir-se desafiat és, sobretot, qüestionar els teus supòsits. Jo penso que la funció de l'escola i de l'institut i la universitat és qüestionar els nostres supòsits per poder canviar, perquè si no és que reafirmarem els nostres supòsits, però no els canviarem. I si no els canviem, no aprenem. Per això és tan important el desafiament, però de començar per a on estan ells, no? I fins i tot fer-li una tercera pregunta, que és molt important, i tu com aprens? Perquè mai s'han passat tota la seva vida suposadament aprenent, però mai s'han aturat a dir, i jo com aprenc? I tu començar també dient què t'interessa i què preocupa, diu, però bueno, per què em demanen això?